quin oratge més depressiu. I damunt, per si això no fora poc, vos en recordeu del vídeo d'ahir en el que vos donava idees per a fer jocs a casa amb els xiquets? No ho feu, no, perquè s'ha queixat el veí de baix, amb tota la raó i amb tota l'educació del món, perquè ens ha dit, mira, és que estem tancats de casa amb la quarantena i damunt els teus fills és que no fan més que fer soroll. Jo ho entenc, l'entenc a ell, entenc als meus fills, que és que uns fills són com dos gossos boxer, que necessiten activitat. Però no, entenc perfectament el veí així, ja que hem decidit prendre mesures dràstiques. El primer que hem fet ha sigut omplir la casa de cartells, de missatges. No se corre per dins de casa, perquè és que van com si foren bales. Molts cartells. Es fica a l'altura del seu camp de visió. Prohibit jugar en la sala. Se juga en les habitacions. Prohibit córrer. A jugar a les habitacions. El missatge és clar. Conceptes fàcils. Concepte. Mira el major ara ahí, el silló, fent-se l'intel·lectual. Ara va de lector. Quan peguem un foix de bona... Mira. Què diu ahí? La casa esta pareix ara un internat, però estic prenent més mesures, per favor. L'estic veient Víctor en la bufeta per ahí darrere. Va jugar en les habitacions. Una altra cosa que estic fent és reutilitzar l'esterilla, com no estic fent esport, i un rotulador per a fabricar-me uns amortiguadors perquè això no faci soroll quan vagin per dins de casa. A mi no m'agarraran estos xiquets, van de llestos, però a mi jo som més llest que ells. Quina meravella estic fent. Això, en camper, 60 euros. Camper. Una marca de sabates. Te ve bé el dit, sí. Mira, veure, camina. És que no fa soroll. Camina, fill, i de quin estil que té. És que no fa ruido, ara. No fa ruido. Són bones? Sí. Hola, espardenyes pascueres. I com així tinc més cosa d'esta, a mesura que la quarantena vaja passant, i passem així mesos i el peu del xiquet vaja creixent, jo tinc així, mira si tinc per a fer-te sabates jo. I per al tete. I per al tete, fins que compliu 22 anys, tinc jo ahí, per fer-vos sabates. Estàs content amb les sabates? Sí. M'han quedat superbé, les vaig a posar a la venda. Finalment hem decidit que no farem a casa jocs d'estos tan actius i farem coses més tranquil·les com jugar a jocs de taula o pintar amb tempres. De fet, esta matí m'està pintant amb tempres. Mireu quina cosa més optimista i més alegre ens ha eixit. Este és el gosset del veí, com se l'imaginen els meus fills. Esta m'han dit que és la mamà. És la mamà. Jo no ho tinc clar si és la mamà perquè li falta la copa de gin tònic. Este m'ha dit que sóc jo, m'ha dit el meu fill que sóc jo, que se me veu molt content, molt alegre, en els braços superoberts, una persona feliç d'estar 3 setmanes tancat a la seva casa, I així està també un altre dibuixet que han fet. Mireu quina cara, quina cara de felicitat. Això després t'ho posen al Louvre, en un museu d'estos, i val això 20.000 euros. Els dibuixos de la infantesa d'un psicòpata. Este, per exemple, l'ha dibuixat jo. Vos agrada? Aquest és bonic, està ple d'energia i de vitalitat. En fi, amics, ens veiem demà. Adeu. Psicòpata.